Coneixíem aquesta mateixa setmana que el projecte Garagwall farà un tercer enviament de material sanitari per seguir doncs, abastint de material precisament l'hospital d'aquesta zona pobra de Gàmbia, amb qui doncs, Banyoles té vinculacions, ja que alguns banyolins d'origen gambià són precisament originaris d'aquesta zona. Per conèixer una mica més doncs, com està avançant aquest projecte i com s'està treballant, tenim avui amb nosaltres, aquí a l'entrevista de l'informatiu, Esther Busquets, regidora de la nova àrea de serveis socials, acció comunitària, igualtat i salut de l'Ajuntament de Banyoles. Ho he dit bé, Esther? Ho has dit perfectament, gràcies. Ens anem aprenent el nom, que ja costarà, però ens el anem aprenent. Exacte. Bé, en tot cas, comencem una mica pel principi i explica'ns una mica l'origen d'aquest projecte. Com i quan neix aquest projecte Garagwall? El projecte Garagwall neix una mica perquè la majoria de persones d'origen immigrant, de famílies immigrants, que tenim a la ciutat són d'aquest poble, de Gàmbia, com has dit, de Garagwall. Garagwall és un poble de 19.000 habitants. Llavors, què feien? Doncs ells s'organitzaven amb diferents entitats per poder demanar diferents subvencions, no? Però clar, el que anaven rebent eren engrunetes i no hi havia un projecte, no, més global per fer front a una necessitat concreta. Llavors, parlant-ne, nosaltres els hi vam fer una proposta d'un tema més educatiu i ells ens van vindre a dir, no, no, Esther, és que realment la necessitat que tenim nosaltres és l'hospital. Tenim un hospital, l'hospital més proper que tenim, que és a la capital, estem a 9 hores, val? No hi ha metges, però bueno, allà s'atén. S'atén amb infermeres, algun metge que ve d'una manera puntual, però la veritat és que les condicions doncs, no estan com haurien d'estar, tenim molta mortalitat de recent nascuts i per tant nosaltres el que ens agradaria és aportar allà. Llavors hi ha en Santi Mir, val, que és un infermer jubilat, doncs, que ja havia fet viatges de cooperació i conjuntament a joves de la pròpia comunitat els vam enviar allà a fer un primer diagnòstic de la situació, a veure què feia falta i què deixava de fer falta. No? Amb això doncs, vam fer un inventari, no?, de les diferents coses que feien falta, què s'havia d'adequar, i vam pactar amb ells i amb la pròpia comunitat d'allà, perquè ells es van reunir amb la pròpia comunitat a veure com podíem fer contraprestacions conjuntament. I va sortir el projecte doncs, de l'hospital. El que hem anat fent és ajudar-los a dotar aquest hospital, a contrapartida de que, com vam dir a la roda de premsa, doncs, han pintat, han fet rampes per millorar l'accessibilitat a l'hospital. Vull dir que ells allà, mentrestant, també hi van treballant. I els hem ajudat a buscar més recursos, en el sentit doncs, que el Col·legi de Metges, per exemple, també hi participa, o la Clínica Salus, que està fent tota aquesta remodelació, doncs, tot el que els hi ha sobrat, més no, alguna cosa, i algun altre parell també van fer aportacions. I després el que pensem que hem d'anar fomentant, no?, és aquests projectes de cooperacions, doncs hem anat a buscar doncs, com l'Institut Pere els Ius, que un dia ens explicaven que feien jocs com aquest Connecta 4 o algun joc d'aquests, que bueno, com que tenen molts nois i noies, no?, que la seva família és originària d'allà, com podríem sensibilitzar amb aquest tema, no? Perquè ens explicaven que la planta de pediatria pràcticament no hi havia res. Llavors dèiem, bueno, doncs anem a buscar que sigui realment un projecte de ciutat. Mm-hmm. Aquest ha sigut el tercer enviament que es fa, bàsicament centrat sobretot en molt material i aparells sanitaris, però sí que el projecte és bastant més ampli, no? Perquè les necessitats, ens comentàveu, van molt més enllà, ara ho deies, a nivell d'infraestructura, però també a nivell de formació mateixa dels professionals que hi treballen. Sí, una mica és aquest tema, no?, de prevenció, de veure com hi treballem. Llavors el Col·legi de Metges sí que està disposat doncs, a fer aquesta formació, encara sigui online o inclús havíem plantejat doncs, de poder enviar alguna delegació en algun moment concret. Hi ha tot un tema de sensibilització de la població, que per exemple aquí sí que el Pere els Ius doncs, els està dissenyant per poder fer un mural allà, no?, amb uns dibuixos i tal de prevenció. Per tant, anem molt més enllà. El projecte, com et deia, és aquesta cooperació entre els dos països, en el sentit, o les dues ciutats, en el sentit de que nosaltres hi enviem si ells també s'impliquen, val? I amb això anem constituint les necessitats que van sortint, però són necessitats molt bàsiques, eh? Ja et dic, tenien un ecògraf que no el sabien utilitzar, no hi havia ningú que el sapigués utilitzar, llavors aquí sí que hi va haver un contacte per ensenyar algú d'allà a fer servir l'ecògraf.
Vull dir que material en tenien algun, no el sabien utilitzar, per tant anem solventant les necessitats a mesura que ells ens ho demanen. Molt bé. Quin és el paper de l'Ajuntament en aquest projecte? A part de, suposo, de fer les aportacions que dèieu del Fons de Cooperació, canalitzeu una mica totes les accions? Canalitzem les accions i anem presentant una mica el projecte arreu, també per obrint portes i donant a conèixer aquest projecte. I llavors hi ha aquesta part més de sensibilització, no? Al final l'Ajuntament coneixem els diferents serveis, els diferents recursos de la ciutat i a vegades ens toca una mica connectar les diferents entitats o institucions. Aquest ha estat el cas, no? De dir, ostres, mira, vam anar a un institut, ens van explicar això, estan treballant també tot el tema del viatge forçat, no? Des del projecte de memòria històrica, doncs per què no connectem a un Garawall i fem un tema de sensibilització? Al final el paper de l'Ajuntament, i penso que no només amb aquest projecte, sinó amb molts altres, ha de servir de connector també, vull dir que a vegades tenim el coneixement de tota la ciutat i això ens permet doncs, connectar i és el treball, el famós treball en xarxa, no? que ens permet que avui ni un, sempre dic no facin dos, sinó que facin quatre, no? I així és multiplicar-nos i que tots hi sortim guanyant. Abans ho deies, amb el pas del temps en aquest projecte s'hi han anat adherint i afegint diferents agents, el Col·legi de Metges, la Clínica Salus, ara ja aquest any l'Institut Pere Alsius. És important, no? Ho deia també l'alcalde en aquesta roda de premsa que fèieu l'altre dia, que precisament els joves i adolescents de la ciutat puguin conèixer la realitat de companys seus de classe, la realitat que els ha tocat viure en els seus països d'origen. Exacte, és una mica el projecte de memòria històrica, no? En el fet de que dir, ostres, el meu avi va passar la guerra, no? N'hem parlat, no? De fusellaments, hem parlat de viatges forçats, però també tenim ciutadans, no? Que han hagut de fer un viatge en patera, no? I que no ens fem a l'idea, o els joves no es fan a l'idea, de que el seu amic, el seu avi, va vindre d'aquesta manera. No? Llavors és una mica també de dir, som una ciutat multicultural, multiracial, per tant coneguem la realitat de la nostra ciutat i una mica tant a nivell de serveis socials com a nivell d'educació estem intentant crear projectes per conèixer-nos més uns als altres, que al final això és el que ens porta a la convivència, no? de conèixer l'altre i els seus orígens també, per què no? Entenc que la intenció és que s'hi vagi sumant quanta més gent i quantes més entitats i projectes millor, no? Sí, de fet ara els Rotaries doncs, ens han demanat que els anem a explicar el projecte perquè els interessa també i tenen moltes ganes de poder-hi fer una aportació i sumar-s'hi. Al final són banyolins i banyolines que volen enviar alguna cosa del seu país d'origen, no? I que millor doncs, que amb temes sanitaris que al final és l'essencial, no? La salut. Per acabar, fa aproximadament 5 anys que va néixer aquest projecte. Quin balanç en feu? Perquè ens dèieu que un dels èxits, una de les claus d'aquest projecte és que els banyolins originaris de Garawall estan molt en contacte amb la gent d'allà i hi ha aquest feedback i permanentment s'està controlant que tot es vagi fent de la manera correcta. Jo penso que l'èxit del projecte ve precisament per això, de que quan ells envien el contenidor, perquè ells també hi fan una aportació important, nosaltres aportem el material, però això s'ha d'enviar en vaixell, no? Allà. Llavors, ells quan arriba el contenidor són allà i miren que tot el que han posat aquí també siguin allà. Munten brigades per dir anem a preparar l'hospital perquè ara ens arribarà tot això, què hem de tindre? Doncs ha d'estar pintat. Pues es passen 2 mesos, organitzen brigades i pinten l'hospital. De fet, ens van enviant imatges del que es va fer. Per tant, penso que és una mica, l'èxit és que no hem anat nosaltres, no? El primer món, no hem anat al tercer món a dir el que s'ha de fer o el que volem fer o el que ens agradaria fer, sinó que la necessitat ha sortit de Gàmbia, no? Ha sortit de Garawall dient necessitem això, jo et vaig dir la primera idea era un projecte educatiu i ens diuen abans de l'educatiu ve la salut, per tant per nosaltres la prioritat és aquesta i al final els projectes si és més d'àmbit comunitari funcionen escoltant a la gent i penso que aquí ens hem escoltat les dues parts i hem aconseguit doncs, fer la bola una mica més gran.
Perfecte, Esther, doncs gràcies per venir-nos a explicar aquest projecte de cooperació. Enhorabona i doncs bé, pel que dius, suposo que hi haurà temps d'anar fent coses i el dia que s'acabi aquest projecte sanitari, doncs potser començarem aquest projecte educatiu. La qüestió és anar col·laborant i anar ajudant. Gràcies a vosaltres. Merci. Molt bé, doncs aquest mateix mes de gener es farà aquest tercer enviament ja a Graual, en aquest cas molts aparells i material sanitari, per seguir bastint aquest hospital i, en definitiva, per millorar la qualitat de vida i l'esperança de vida dels habitants d'aquesta pobra regió de Gàmbia.